Bon dia a tots i totes. Benvinguts en aquesta xerrada informativa. Aquesta xerrada va destinada a totes aquelles persones que estàu a punt d'acabar els vostres estudis, que no teniu molt clar quina és la vostra sortida laboral, però sí que vos ressona que voleu dedicar-vos a la docència. I avui vos explicaré un poquet quin és el camí cap a entrar dins d'aquest món laboral, quines sortides diferents hi ha i com podríeu formar part d'aquest sector dins de l'ensenyament, d'acord? Vos compartiré durant aquesta xerrada una diapositiva. Aquesta diapositiva, la presentació, vos l'enviaran després, també perquè la tingueu, i vos convido que pugueu compartir obertament aquesta presentació i aquesta xerrada amb qui considereu, amb qui vulgueu, i totes aquelles persones que, evidentment, els hi pugui interessar, que estiguin en una situació semblant a la vostra, d'acord? Per tant, si vos sembla, començam la presentació. El que vos comentava un poquet. A qui va dirigida aquesta xerrada? Doncs, bàsicament, en aquells estudiants que estàu cursant ara mateix els títols de grau, els que estan relacionats directament, que és com més evident, amb ensenyament, d'acord? Que vosaltres ja vos heu inscrit directament en aquests estudis i segurament ja estàu cursant les pràctiques, si estàu en el darrer any, vos interessa si estàu a tercer, quart curs, perquè vos comenci a ressonar. Que si estàu a primer i a segon, també, però és vera que la gent que ja està a punt d'acabar és la que ho tindrà un poc més fresc. Després també és interessant per aquells que ja sou docents, però que potser estàu fent mencions per les quals vos estàu especialitzant en coses més específiques. Per exemple, un mestre de primari que està fent una menció d'anglès. Seria un exemple. I després, per aquells estudiants que estàu fent també un grau, que estàu en els darrers cursos d'aquest grau, que a priori no sabeu si vos ficareu dins la docència, però que sabeu que hi ha una forma o que vos sona una forma i vos comença a ressonar un poc de com podríeu convertir-vos en docent. Estic xerrant de, per exemple, qualcú que estudia grau de biologia, de química, història de l'art, i que no únicament pot fer feines potser en empreses, sinó que se pot dedicar a la docència. A tots aquest grup de persones que he comentat és a qui vos interessa i a qui va dirigida aquesta xerrada informativa. Per començar, diríem que hi ha com a dos grans blocs dins de la docència. Hi ha una sortida laboral, que seria el que veus aquí, centres concertats i privats, i després centres públics. En aquesta xerrada informativa us explicaré els dos casos. És vera que ens centrarem més en centres públics, més que res perquè són condicions i requisits un poc més complexos, un poc més difícil, i ens centrarem un poc més en aquest apartat. Però també és important que sapigueu que dins de la docència, quan vosaltres heu acabat els vostres estudis, podríeu estar dins de centres concertats o privats i que ensenyament té la UGT una part d'ensenyament concertat privat i una part d'ensenyament públic. Per tant, és indispensable que conegueu aquestes dues sortides laborals. Començant amb els centres concertats i privats, clar, què vos pot aportar o què necessiteu saber respecte a la sortida laboral que suposarien aquests centres? Per exemple, nosaltres des de UGT Ensenyament Concertat i Privat vos ajudam a preparar el vostre currículum, perquè al final és la forma d'entrar en els diferents centres. Nosaltres explicaríem un poc el procés i en què consisteix, com preparar aquestes entrevistes, perquè, evidentment, després de dur el currículum, tant en aquells centres que volen que s'enviïn per correu electrònic com tenen una base de dades o els volen directament en paper, després hi ha aquest procés d'entrevista o, en alguns casos, entrevistes en plural. Després també, des de UGT Ensenyament, centres concertats i privats, vos poden posar al dia i actualitzar de les diferents ofertes de feina que ells coneixen que hi ha, per especialitats i per centres. Coneixen quins convenis i condicions laborals hi ha a cadascuna d'aquestes ofertes formatives o, si ja estàu fent feina dins d'un centre, quins són els vostres drets, quins són els vostres permisos i totes les condicions que vos poden ajudar dins d'aquell centre de treball. I, evidentment, també aquesta és una eina pels afiliats, el tema d'ajudar a fer-vos tràmits, si escau, de fer un seguiment de com estàu vosaltres les vostres feines o en aquell procés de trobar-les, que és encara més complicat, i un acompanyament continu. He volgut deixar aquí veus els contactes, després al final de la presentació vos ho tornaré a recordar, però teniu aquí els contactes que són específics de centres concertats i privats, de l'UGT Ensenyament.
Aquí teniu les diferents persones de contacte i el telèfon de l'oficina per si en qualsevol cas tinguéssiu qualsevol dubte, si vos interessa l'afiliació, si teniu un dubte específic d'algo que vos ha aparegut, nosaltres ajudem a tothom, d'acord? Per tant, vos deixo aquí el contacte per si teniu qualsevol dubte. Ara ja us he dit que dins d'ensenyament públic és un poquet més complicat simplement perquè és un poc més profund el que necessiteu. Hi ha coses que sí que estan relacionades amb concertada i pública, que són comuns, com per exemple serien els requisits per poder fer feina, que ara vos ho explicaré, però hi ha altres coses que són més específiques directament d'ensenyament públic. Per tant, vos faré un poquet una menció de com entrar dins el sector públic. Dins del sector públic podeu entrar o bé fent substitucions, que poden ser més curtes o d'un curs escolar, com entrant estabilitzant una plaça. És a dir, el que se coneix per un procés d'oposicions en el qual la plaça, una vegada que sou docents, us podeu presentar i aquella plaça ja seria vostra per sempre, d'acord? Seria com aquests dos processos. Què és el que sol ocórrer habitualment? Que primer se comença dins de la borsa d'interins pública i després ja vos presenteu oposicions. És normalment el que se pot fer. Te pots presentar oposicions directament sense tenir experiència dins la borsa d'interins? Sí. Que el normal és que primer la gent sigui interina i després aprovi una oposició? També. Continuem. Quins serien els requisits que necessiteu? Aquests requisits sí que són comuns. Vos he posat just aquí baix perquè són requisits que també se necessiten per centres concertats. Sabem que al final els centres concertats són entitats com empreses i per tant ells després tenen com a la seva forma de preselecció o selecció d'aspirants i de docents, però sí que aquests requisits serien comuns a tots. Però especialment als centres públics per tema de la borsa. Com nosaltres podem estar actius dins d'aquesta borsa de substitucions per poder treballar a centres públics i amb quins requisits. Vos ho he dividit en cos de mestres, que seria infantil i primari, i després secundari, d'acord? Perquè són requisits diferents. A tots dos, evidentment, necessiteu el que és el títol d'accés, que el teniu aquí, espuntat, d'acord? Després, a tots dos necessiteu el que és la certificació de capacitació de la llengua catalana. L'única diferència aquí és la nomenclatura, que és diferent. Aquí el teniu, que seria de primari, CCIP, i en el cas de secundari és el CCS. Seria la diferència, simplement la nomenclatura, perquè fa referència al cos de mestres o a secundari. Ara bé, també és comú a tots dos l'habilitació específica de les Illes Balears, que és aquest punt en comú que veus aquí, que seria el FOLC. D'aquests dos, quina és la diferència? Si vos fixeu, a accés mitjançant secundària teniu el que és el punt B, està en possessió de la formació pedagògica i didàctica, que vendria a ser el que se coneix com a màster del professorat o CAP. Aquest només se necessita a secundari. Per les persones que han fet educació infantil o el grau d'educació primari, no cal perquè considero docents. Tots els altres que cursau, per exemple, com comentava abans, biologia, física i química, matemàtiques, filologia catalana, tots aquests que pertanyen a secundari, no se'ls considera docents fins que han fet aquest màster. Què vos aconsellem nosaltres? Que aquest màster, dins de lo possible, el feis a la Universitat de les Illes Balears. Per què? Perquè si vosaltres encara no esteu en possessió del FOLC, que és aquest punt D, en aquest cas, si feis el màster a la universitat, directament vos donen aquesta acreditació FOLC. Som conscients que no sempre s'aconsegueixen places aquí, que és molt complicat, però sí que heu de tenir en compte que si feis el màster a una altra comunitat autònoma, una altra universitat privada, quan torneu aquí, necessitareu el requisit del FOLC. Tot això se cursa a través de la universitat. Si directament poseu UIP, màster del professorat, o UIP, FOLC, a Google, vos surt el diferent procés d'inscripcions, però perquè ho tingueu en compte, d'acord? Perquè aquí és important saber que ho necessiteu, sigui quin sigui el vostre centre de treball. Molt important.
Quins casos pot haver? Doncs qualcú que ha fet, per exemple, biologia a la UIP, d'acord? En aquest cas, no és docent encara, ha de fer el màster. El fas aquí? Doncs llavors tindràs el màster i el folk, d'acord? Una persona que ha fet biologia aquí, però després el màster l'ha fet, per exemple, a la Universitat de La Rioja, quan vengui aquí, haurà de cursar el folk, perquè tindràs màster però no tindràs folk. Val? Sempre m'agrada posar un parell d'exemples per això, perquè ho entengueu. Igualment, quan acabi aquesta presentació, vos posaré un parell de formes de contactar-nos. Qualsevol dubte que tingueu, qualsevol cosa que vos sorgeixi tant ara com d'aquí uns mesos, quan acabeu, mos podeu fer les consultes que vulgueu i vos resoldrem els dubtes, d'acord? Que sé que ara serà molta informació i ara quan estàveu acabant encara vos ve un pot de nou. Continuant, si vos pareix. Què mos agrada dir-vos ara que encara no ho he acabat? És molt important vos comentava que és molt important que sapigueu que per fer tots els tipus de tràmits necessiteu tenir preparat i en actiu clave permanente, clave PIN, certificat digital o DNI electrònic, perquè per fer tots els tràmits online que haureu de fer necessitareu fer-ho telemàticament i ho necessitareu fer a través d'això, d'aquestes diferents plataformes. Per tant, sempre m'ho haurà de recordar-vos perquè quan ja vos trobeu en el moment, no tingueu pressa de ai, no tinc això, no puc entrar, no puc accedir. Que això ho aneu preparant a partir de ja, per tots aquells que no ho tingueu. Us he deixat aquí l'enllaç, simplement si cliqueu tindreu tota la informació de com ho podeu tramitar. Seguim. Vos faré com tres cosetes, simplement, de lo que seria el tràmit d'interins, és a dir, per ser aspirant dins de la borsa de substitucions, que seria la borsa de feina pública. Ho repeteix constantment simplement perquè us vagi sonant. Vos faig un parell de pinzellades només, perquè ara encara vos queda segurament un any o dos i això pot canviar, pot haver modificacions, però el manco perquè vos soni com és el procés. Hi ha tres tipus de procediments. Hi ha el procediment ordinari, el procediment urgent i el procediment extraordinari. Vos explico simplement en què consisteixen cadascun d'aquests tres. El procediment ordinari és aquell en el qual, quan ja formes part de la borsa i compleixes tots els requisits que ja vos he comentat, cada setmana surten les places amb els tipus de substitucions que hi ha perquè vosaltres pugueu triar qui en aquelles places que podeu fer una substitució. Hi ha motius d'embaràs, hi ha motiu de malaltia, pot ser una baixa, hi ha diferents causes, d'acord? Simplement vosaltres participaríeu en aquest tràmit i faríeu aquesta substitució que pot ser de curt o de llarg termini, depèn de cada centre i depèn de cada plaça. Després hi hauria el que és el tràmit urgent. Aquest tràmit urgent seria totes aquelles places que no se cobreixen el tràmit ordinari surten en aquest altre tràmit perquè així les podeu triar aquelles persones que no teniu tots els requisits. Si hi ha qualcú que, per exemple, no té màster o no té català, en aquest tràmit urgent podria accedir sense tenir tots els requisits. Això, si hi ha qualcú que miri aquesta xerrada, que ja ha acabat els seus estudis, ja és docent, però encara no li ha donat temps d'entrar a la borsa de l'any que ve, podria participar en aquest tràmit urgent. Per tant, vos convido que contacteu amb nosaltres per ara no entrar a aprofundir en això i vos explicaríem en què consisteix. I després hi hauria el procediment extraordinari, que simplement seria, si no s'han cobert les anteriors, seria com una adjudicació forçosa en aquestes places. Això simplement perquè vos soni. Sí que vos convido, en aquest enllaç que vos he deixat aquí baix, que cliqueu i li pegueu una ullada, perquè així veureu els diferents procediments, com són les adjudicacions, que vos comenci a sonar un poquet la pàgina, com funciona, i el mateix que vos he dit, si teniu qualsevol dubte o teniu una mica més de curiositat abans d'acabar els estudis, nosaltres vos ho resolem sense cap problema. Quina part vos interessa a vosaltres, quan comenceu a la borsa pública de feina, sobre la convocatòria? El més important ara mateix són els mèrits. Com puc aconseguir punts? Jo simplement vos he posat, a partir de la convocatòria que hi ha ara, quins serien els punts més importants i que més pes tenen, simplement perquè ho tingueu en compte.
quines són les coses que més estan puntuant ara mateix? L'experiència docent, és a dir, quan més feina i més substitucions facis, més punts tindràs i, per tant, millor posicionat a la borsa, més possibilitat de fer feina i més possibilitat de millorar la plaça que tu vulguis. Per això sí que vos convidam molt en el tema de que sigueu valents i valentes i vos arrisqueu a anar-vos, per exemple, a altres illes, a les illes menors, a cobrir aquestes places, perquè al final els punts d'experiència són molt importants. I una vegada que començau i entrau dins de la roda, és més fàcil anar millorant les vostres condicions i anar fent més feina, evidentment. Després, per altra part, seria la formació acadèmica. Si teniu altres graus, si teniu altres estudis, tot això també puntua molt. I l'activitat de formació permanent del professorat. Sempre haureu sentit dir que és molt important que ens reciclem i que seguim fent cursos. Doncs, a més de per tot el que suposa anar reciclant com a docent, també té un pes molt important dins d'aquesta convocatòria d'interins i també per a posicions. Per tant, heu de tenir en compte que aquest curs sí que això sí que és superimportant. Si ara esteu a tercer, quart i no ho heu acabat, les activitats de formació permanent del professorat, aquest punt 3, només s'avalua una vegada que sou docents. Això què vol dir? Que, per exemple, si hi ha persones que ja han acabat el grau, són de secundari, però no tenen el màster, no poden fer aquests cursos perquè no se vos considera docents fins que heu acabat el màster del professorat. En canvi, tots aquells del cos de mestres, primari, infantil, primari amb una menció, tots aquells ja els podeu fer, perquè vosaltres ja sou docents des que acabeu el vostre grau i teniu el títol. Per això vos he posat aquí una vegada que siguis docent i seria sota aquestes condicions, d'acord? Darrere dels grans reptes de la nostra tasca com a docents està la nostra necessitat de seguir formant-nos per innovar i seguir a l'avantguarda de l'excel·lència educativa. En aquest sentit, UGT Ensenyament està al teu costat amb un nou pla de formació permanent del professorat. Tenim una oferta innovadora i creativa perquè, a més d'aconseguir les teves hores de formació per propers sexennis, pels mèrits de les oposicions o per la teva puntuació a la borsa d'interins, puguis seguir en l'avantguarda com a docent. Són equivalents a 50 euros 50 hores i 100 euros és la més competitiva dins l'oferta de formació dels sindicats i que destaca amb els cursos de 50 hores de formació per 50 euros per persones afiliades i per 100 euros per persones no afiliades. A més, volem premiar el teu compromís amb UGT Ensenyament amb ofertes específiques per totes les persones que formeu part de... Tanmateix, aquí teniu un resum, també, el que vos comentava, aquí teniu l'oferta de cursos, ara l'obriré simplement perquè ho veieu. Aquesta és la que tenim actualment. Tenim 2 cursos per mes. Vosaltres només en podeu fer, això és molt important, un cada mes, d'acord? No en podeu fer 2. Si en feis 2, la conselleria només vos reconeixerà els que tingui més hores, l'altre no. Sempre que siguin online. Cursos online, només 2 per triar, en aquest cas, i en trieu un, perquè només se reconeix un. Si són presencials, podeu fer un presencial i un que sigui online. Aquests sí que són compatibles, d'acord? Perquè ho teniu en compte. Aquí teniu, per fer simplement amb un clic, l'enllaç per s'inscripció als nostres cursos i aquí teniu un resum de quins cursos i quines hores se corresponen. Ara, actualment, són cada curs 50 hores, se reconeixen un màxim de 1.200 a la borsa interins i en total serien 24 cursos. D'acord? El que vos posa en el missatge d'aquí, quan abans comencis, millor. Una vegada que sigueu docents. Molt important, això. Després vos vull fer un poquet una menció en el tema de posicions. Ara mateix, si qualcú que està veient aquest vídeo ja és docent i se volgués presentar a les oposicions, que sàpiga que el termini acaba dia 27 de març, ara mateix està obert, fins dia 27 de març. Us he deixat aquí l'enllaç per si voleu entrar a mirar la convocatòria. Aquí, en aquest enllaç, teniu la convocatòria, com accedir al tràmit, les places que s'han ofertat per illes, per cossos i per especialitats. I tota la convocatòria, en tota la informació i els mèrits. Evidentment, també explica, fase per fase, en què consisteix les fases del procés selectiu.
Vos he posat aquí vídeo xerrada de posicions, perquè, a més, igual que amb aquesta xerrada i aquesta presentació, tenim una que és específica de posicions. Si hi ha qualsevol persona que estigui interessada en rebre aquesta informació, per favor, m'ho feis saber, ara vos diré les formes de contacte, i nosaltres vos faríem arribar aquest vídeo perquè tingueu també la informació ampliada. D'acord? De la mateixa manera que vos he contat tot el tema de la formació, nosaltres vos volíem també un poc explicar qui som i en què consistim, perquè sabem que vosaltres acabeu d'acabar ara mateix o esteu acabant els estudis, quan acabeu aneu superperduts, ja ho entenc, tots han passat per això, ningú vos dona informació, no sabeu exactament què heu de fer, val? I afiliar-se a un sindicat és indispensable, d'acord? Ja no només pel tema d'avantatges, descomptes, que veus aquí que també teniu descomptes, sinó perquè realment és molt important tenir una persona que t'acompanyi i que t'ajudi a resoldre tots aquests dubtes. En l'afiliació a UGT Ensenyament teniu, com podeu veure aquí, una comunicació constant, xarxes socials actives amb tota la informació actualitzada diària. A més, teniu un delegat o una delegada assignada només per vosaltres que vos ajuda a fer els tràmits, a resoldre dubtes quan vulgueu, el seu contacte per si vos sorgeix qualsevol problema. I això és fonamental, perquè al final la manca d'informació és un problema, i més quan acabes de començar. És molt important que sapigueu que tenim descomptes i convenis amb altres universitats, sobretot per el que vos comentava anteriorment, que la formació acadèmica dona molt de punts, a part de ser indispensable, sobretot pels docents, i tenim convenis i descomptes que us poden interessar. Ho teniu just aquí, però és que a més, si feis clic aquí, veureu tots els descomptes que tenim. A SUNIR, a SUNET, idiomes, UOC, d'acord? I aquí teniu altres descomptes, que ja no són específics per aquest tema, però que també són molt interessants i també se poden aprofitar. Que no tots estudiar i no tots fer feina. També tenim moments per descans. Continuem. Vos comentava això, que teniu les xarxes molt actives. Si voleu participar, que sapigueu que també teniu canal de difusió totalment gratuït, que simplement escanejant el QR, en aquest cas, el que us interessa, evidentment, és el de funcionaris interins, perquè aquí tindreu tota la informació de com entrar a interins, en aquesta borsa pública de feina que vos comentava, escanejeu i entreu a un canal de difusió. No és un grup, és un canal, rebreu tota la informació. Si algun dia deixeu de ser interins i passeu a funcionaris de carrera, és simplement donar de baixa, sortir del grup i res més. Però aquí anireu rebent tota aquesta informació actualitzada. O potser ara no. Si esteu, per exemple, a tercer, però si ja esteu acabant el quart, ja vos interessa estar dins d'aquesta comunitat, perquè ja tindreu tota la informació de cara a l'any que ve. Molt bé, vos he deixat aquí un formulari de consultes. Sé que ara vos he donat moltíssima informació, i que, a més, els dubtes us poden sorgir d'aquí un parell de mesos, aventura. Per tant, vos he deixat aquí aquest formulari. Simplement fent clic en el formulari accedireu, podeu fer clic a l'enllaç o a l'icona, d'acord? Mos deixeu simplement el vostre nom, el vostre contacte i la vostra consulta. I nosaltres vos contestarem el més aviat possible per resoldre tots els dubtes que vosaltres tingueu. Vos he deixat també el telèfon i l'email. Aquí teniu tots els accessos a les xarxes socials perquè mos seguiu i tingueu tota la informació. I vos comentava abans que teniu tant contactes de concertada com contactes de pública. Aquí teniu dividit per illes, tant els telèfons com els e-mails. I a part, com que vos he explicat tot el tema de la formació, si de formació teniu qualsevol dubte, podeu contactar la meva companya, que és la responsable de formació, Naina Barrassa. Teniu aquí el seu e-mail i teniu aquí el seu telèfon. Qualsevol dubte que tingueu, contacteu amb nosaltres de les diferents formes, o vull que hi ha moltes opcions per contactar-nos. I el que us he dit en el principi d'aquest vídeo, si voleu convertir aquest vídeo, aquesta presentació, el formulari de les consultes en qui vosaltres vulgueu i penseu que li pot interessar, per nosaltres serà un gust poder-vos ajudar. Arribats aquí ja hem finalitzat el vídeo, la xerrada ja ha acabat, espero que tingueu molta sort, que dins de les vostres sortides laborals vos vagi superbé i que estem aquí per acompanyar-vos i per ajudar-vos si ho necessiteu, d'acord? Moltes gràcies i que tingueu un bon dia.